Stein és una banda que va formar l'Àngel. L'Àngel em va cridar a mi i va dir fem algo, fotem un grup, toquem, d'on tinc ganes, no? I bueno, jo en principi, clar, estava molt liat, però vaig dir, bueno, va, tirem endavant a veure què passa. Vam agafar el Sergi, que també tenia ganes de tocar, i bueno, ja aquí estem. És un estil bastant peculiar perquè és rock dur, amb matisos de blues i matisos de més metal també. I llavors, no sé, és format power trio, no? Una mica cadascú posa de la seva part i neix dins del rock, no sé, rock. Hòstia, no sé què he contestat.